curiositat, realment dius, ostres, sense conductor, no? Curiositat per veure, no? Sí, era una mica curiositat i impressionava una mica, perquè veig que penses que és el futur, no? Però sense conductor i a veure com ho fèiem. Hi ha una mica por, quan no hi ha el ser humà, intervé el ser humà, Sí? hi ha decisions que penses que no sabrà reaccionar. Almenys en el meu cas, si hi ha un de sobte s'ha de tallar al carrer o no sé com reaccionarà, o sigui, se li ha de fer parar, el policia li diu pari, o Sí? clar, no saps. No ha donat temps a gaire, bastant curtet el trajecte, però bé. Però bueno, se'ns ha creuat un senyor i ha frenat bé, vull dir que Sí, està xulo. a priori, Sí? Sembla que bé. i com que no agafa molta velocitat, jo crec que sí. Clar,